D'aquestes sis colles han hagut un total de 13 denúncies. És a dir, que alguna colla ha tingut més d'una denúncia. D'aquestes denúncies són per ruïdo han sigut 3 les colles denunciades, per neteja han sigut, per neteja han sigut 6 les denúncies, i per la 192, que és per escàndalo públic, etc., han sigut 4 les denúncies.